Hola, havia vingut avui a parlar-vos de la meva primera novel·la, que es diu A punts d'altres mons. L'ha publicat l'editorial Onada en una edició molt acurada, molt bonica, de la que fa gust dur en les mans, tocar la novel·la, llegir-la... En fi, eh, és una novel·la de gènere fantàstic. No espereu trobar-vos una novel·la a l'ús de ciència-ficció ni de marcianeig, ni de guerres espacials, no. És una novel·la de gènere fantàstic que parla de dos personatges, eh, Joan, que és una persona molt normal i molt corrent, i del Mat, que és un paràsit que viu amb simbiosi amb ell i que li va a complicar la vida al pobre Joan. Resulta que el Mat es dedica a anar viatjant per l'espai i va portant dels seus viatges tot un seguit de jocs, de civilitzacions, de cultures, de coneixements que va depositant en el cos del Joan. El Joan comença a tindre de colp una sèrie de visions fantàstiques, al·lucinants, que no aconseguís explicar-se i l'home va a tractar d'averiguar què és el que està succeint-li. De la novel·la sí que vos puc dir que no he llegit mai res paregut. <laughs> no tinc por ni vergonya de dir-ho. Eh? La novel·la vos garanteix la sorpresa. En la novel·la aneu a trobar-se coses com òrbites elíptiques, com universos més estrets que la plana d'un llibre, com éssers gasosos, com mons transparents sense ombra, mons sense infants ni parelles, aneu a trobar-se éssers fotòfags, éssers cristal·lins i tota classe de civilitzacions, aneu, aneu a trobar-vos el que és més interessant, contactes i encarnaments. Anem a fer un poc de realitat de, de tots ixos mons que tenim ocasió de visitar, tan senzillament com llegint un llibre.